La finalitat de la jornada és generar sinergies entre les empreses que han vingut i les dones interessades en buscar feina. El format que li hem donat és l'Speed Networking. Considero que és una eina molt potent perquè ajuda a les noies a preparar-se aquest format d'entrevista molt curt i et fa potenciar molt bé el teu perfil i a veure si ve per quedar-se, per instaurar-se i d'aquí poden sortir això, molts llocs de treball i que les dues parts en surtin beneficiades. He vingut aquí per formar-me una miqueta més a l'hora de buscar treball. El format de les entrevistes ràpides m'ha agradat perquè així, en poquet temps, he pogut expressar com el meu currículum i així també ens han pogut conèixer d'una manera ràpida, però tenint en compte que ens hem presentat i ens coneixem ja.